L'ecotaula sostenible de la Garrotxa emplaça els partits polítics d'Olot a una taula de negociació per debatre públicament solucions saludables pels veïns que van en cotxe, els que necessiten viure dins la ciutat i els que volen protegir el territori. L'entitat ho anunciava durant la lectura del manifest ahir a la tarda en l'acció per commemorar el Dia Mundial Sense Cotxes. S'hi ha faltat una mica més de quòrum, tot i així estem contents perquè cada vegada que surt una bicicleta de més al carrer pues, demostrem que també hi ha un altre tipus de moure'ns i un altre tipus de fer. En el temps d'emergència climàtica com estem i que cada dia tenim notícies noves de... d'aquest fet, pues es necessita ser valents i fer aquest canvi cap a una mobilitat sostenible. L'activitat començava de forma simultània a l'escola Pla de Dalt, escola Volcà Viseroques i escola Sant Roc. És una feina que estem fent els darrers anys i a poc anem congregant més famílies per animant-les a perdre la por i a participar. I avui, en el Dia Mundial Sense Cotxes, doncs estem aquí unes quantes famílies per reivindicar aquest canvi de model que volem a la ciutat. Els veïns i les veïnes d'Olot estaven cridats a participar en el recorregut a peu, en bicicleta o fins i tot en patinet. Esperem que realment la gent vegi que tenim diferents alternatives de mobilitat, que deixin més del cotxe a casa, que facin servir els peus, que facin servir la bicicleta. Realment, si ens hi fixem, les dades són molt cridaneres, però faríem més aviat anant amb bicicleta pel mig de la ciutat que no pas amb cotxe moltes vegades. L'únic és que sempre acabem buscant aquella comoditat que ens evita l'esforç, no? Durant la ruta es van tallar diversos carrers de la ciutat en una tarda amb protagonisme també per molts nens i nenes.